ens trobem així avui amb les dos cors d'honor de les falleres majors d'Alzira, Mercedes Boigues Valls i Inés Brines Pellicer, dos cors que estan vivint intensament unes falles de 2019 i que anem a fer una qüestió que per a nosaltres sembla important, i és que la seva veu també siga important dins del món de la festa. Són les dones que representen a tots els fallers alzirenys i per tant tenen eixa importància. Anem a començar amb Natàlia, de la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil. Natàlia, com estàs vivint aquest any? Bé, han sigut molt bones experiències i encara queda lo bo. I què tal les relacions? Primer, en companyia de tot la teua Cort d'Honor, les amigues, i en companyia d'Inés. Bé, en general tot prou bé, mos portem bé i som molt amigues. Molt bé. I ara anem a parlar en la segona component de la Cort d'Honor. Ella és Carolina. Carolina, d'alguna manera, també vaig a fer-li la mateixa pregunta. Com estàs vivint el món de les falles? Molt bé, nos lo estem passant molt bé, sempre estem juntes i aprovechant el moment al màxim. Noteu que se vos mira d'una manera especial quan anem als jocs? Sí, molt. Són com molt. I en el col·legi també sou especials, perquè sou la Cort d'Honor i això també és important. Sí, però són totes. No són molt importants. Molt bé. Anem a continuar amb un altre component de la Cort d'Honor. Ella és Irene. I Irene també va parlar un poquet de la relació que té Irene amb la Festa de les Falles d'Alzira. Pues a mi les falles m'agraden molt. I aquest any estem vivint una experiència molt bonica i m'agrada molt. De tot el que has viscut fins ara, què és el millor? Pues haver conegut a aquestes sis xiquetes que formaran part de la meva vida per a sempre. Molt bé, i el que queda pot ser que siga el millor? Sí, crec que sí. A veure, jo sé que aneu totes, però qui de totes va ser la que més plora el dia de la crema? Uf, no sé. Jo crec que totes plorarem. Bueno, és una pregunta que he llançat un poquet genèrica i que quan passen les falles ja me la contestareu, eh? Me direu, pues ha sigut tal. Vale. I anem a passar. Les falleres majors avui no vull que tinguin tant de protagonistes perquè elles sempre són les que es fiquem el micròfon, les que parlen, les que diuen. Entonces, avui les importants són les seues corts, val? Entonces anem a parlar amb Leire. Leire, què tal? Com estàs vivint el món de les falles? Pues molt bé, molt divertit i m'ho estic passant molt bé. I estàs cansat de tot el que estàs passant? No, jo no estic cansat. I com s'afronta aquest dia rere dia fent-se el monyo, vestida de fallera, anant a les presentacions, anant als actes? Pues molt divertit, perquè mos ho passem molt bé totes juntes. I continuem ja en Paula. Paula, també, bueno, m'imagino que estaràs passant-ho d'allò més bé en un any fantàstic, no? Sí, un any molt intens i divertit. I què és el millor que t'ha passat al ser component de la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil Inés Brines? Tots els actes divertits i passar-ho bé amb les amigues. Molt bé. I què esperes d'aquests dies de falles? Pues que se'l passem molt bé i que sigui molt divertit. Bueno, i anem a acabar amb Clàudia. Clàudia, d'alguna manera, és l'última de les components, però no és perquè sigui l'última, sinó perquè per ordre tan sols quedes tu. A partir d'ahir, dime com estàs vivint el món de la festa fallera. Molt bé, molt divertit i amb moltes ganes. És algo que et deixarà emprenta dins de tu, no?, quan passa el temps. Sí.
I de tot el que has viscut fins ara, què és el que més t'ha agradat? Tots els actes són diferents i es visc en les més ganes possibles amb les meves companyes de cor. Molt bé. I bueno, anem a continuar. Anem a formar part ara, a preguntar a la gent de la Cor d'Honor Gran, i anem a començar per Eva Maria. Eva Maria, evidentment esteu vivint un any meravellós, un any fantàstic. Què tal? Ha sigut una experiència veritablement meravellosa. Sabíem totes que veníem a algo increïble, però jo crec que ens ha sorprengut per a bé. A part, m'agradaria també assenyalar que el gran equip de Junta Local fa possible que tot això siga verdaderament meravellós. Sense ells no seria possible moltíssimes coses de les que es fan, i que tot siga tan perfecte i que nosaltres disfrutem tant i gaudim és també gràcies a ells, per supost. Molt bé, i estem ja en la recta final, estem ja, bueno, desitjar, no?, que el temps ens acompanyi i que d'ací no res, el dimarts començarem les mascletaes i, bueno, a gaudir de tot, eh? Sí, tenim moltíssimes ganes, esperem que el temps siga favorable, en un principi els pronòstics són bons, esperem que continuï així, i ja tenim moltíssimes ganes de prendre el foc i agafar la metxa. Pues molt bé, moltes gràcies, Eva Maria. I anem a passar a Irina. Irina va contar-nos com està ella vivint aquest món tan especial, com és ser component de la Cort d'Honor de la Fallera Major d'Alzira. Pues està seguint una experiència inolvidable, que sempre s'ho passa molt bé i quasi sempre estem juntes, i bueno, és impressionant. I això de la pinya, de l'amistat, tot això és de veres? Sí. Hem fet molta pinya i és el que toca, perquè clar, per estar en els actes juntes i passar-ho tot l'any, doncs fa falta això. Molt bé. I el cansament ja forma part de vosaltres, però el porteu com una motxileta que dugueu ahir darrere, però que com la motxileta és bonica, quasi que no se nota, veritat? Sí, perquè portem molt de cansament, però hem d'afrontar-ho perquè ara ve la setmana fallera en la que hem de donar-ho tot, i la motxilla se buida i se torna a plenar. Pues molt bé, moltes gràcies, Irina. I anem a continuar ara amb Amanda. Amanda, bueno, té que parlar-nos també d'aquesta relació amb les seues companyes de la Cor d'Honor i amb la relació amb la Fallera Major. Pues en algunes companyes les ha conegut enguany, són fantàstiques totes. Tenia ja amistat en una de les components i en la Fallera Major és una de les meves millors amigues, així que un any fantàstic. I evidentment al llarg de tot l'any s'han produït molts actes, moltes visites a molts llocs. Arribeu a cansar-se d'això? No, jo crec que si això t'agrada cor i ho sents, no arribes a cansar-te. De fet, se m'està fent curt. Estic contenta perquè arriben falles, però estic trista també perquè està passant massa ràpid. I una pregunta, com viu la família? La família com viu exactament tot l'esforç que suposa això? Pues és un poc difícil, perquè tenim molts actes, no estem molt en casa, però bueno, al ser un any jo crec que tot el món ho arriba a entendre. Molt bé, doncs anem a continuar i ara anem a fer-ho amb Cristina. Cristina, ixa sonrisa té de lata, no? És a dir, sembla que més feliç no pots estar. Què tal? Com estàs vivint l'any faller? Pues per ara molt bé, estem molt emocionats perquè ja ve la setmana gran de falles, amb moltes ganes ja de posar-nos el traje tots els dies i amb il·lusió que ens siga bon temps. Molt bé, i d'alguna manera tot el recorregut que hem passat des d'aquell, crec que va ser juny, no? En el qual pues, vaig ser la Fallera Major, ja formeu part de la Cor d'Honor, com s'ha viscut i com heu anat adentrant-se fins a arribar avui? Pues cada dia ha sigut una sorpresa, perquè cada acte ha sigut molt diferent un de l'altre, i amb moltes ganes, estem portant-ho molt bé, la veritat, tant les majors com les menudes, i amb ganes de fer més i més actes i més actes per a que no s'acabi l'any. Pues molt bé, Cristina, i anem a acabar en Sara. Sara, que no eres l'última, és per lloc, i crec que me'n falta una. Gràcies.
Pues Blanca, tindrem que fer-li una entrevista especial per a Blanca, perquè m'han dit que està maleta. Bueno, Sara, què tal? Molt bé. I tu què? Com dus el món de les falles, el món de la Cort d'Honor, què tal? Pues el món de les falles, des de ben xicoteta he vist que molta passió, moltíssima. De vegades són massa pesats en les falles, en ma casa, en la universitat, en tots els puestos. I pues en ganes de més, com sempre, en ganes de més, d'aspirar a ser més. Vale. I què demanes ara a estos dies que queden? Queden apenas 9 dies per a que acabe tot. Què li demanes? Pues que no ploga i que no passa massa calor, perquè també per calor patim, nosaltres patim prou en la calor. I més estiguent ahí dalt en el palco i en les mascletades, se passa mal, però bo, temps, sol, xat, ja està. Molt bé, Sara. Pues ara una pregunteta només a les falleres majors per a que diguen, Inés, l'amistat esta que estem parlant, què tal? És de veres? Pues sí, la meva cor con la cor major són encantadores, són sis xiquetes, la meva cor són sis xiquetes encantadores i ens ho passem molt bé. Molt bé, i tu què li demanes a estos 9 dies que queden? Què li demanes? Pues que faci bon temps, que no ploga ningú dia i que tampoc faci molta calor. Molt bé, Inés. I ara Mer, hem parlat ja moltes vegades. Tu, l'amistat està amb les teues sis companyes, sé que la dus molt bé, però vull que ho digues en el cor, en la mà i en el micròfon. Som una patrulla fallera. Ens portem totes molt bé, tant les set xiquetes com les sis components de la meva Cort d'Honor, i res, hem format una família i juntes estem vivint les falles molt, molt a gust i unes bones falles meravelloses. Molt bé, mira, jo vos llanço una proposta, no sé si la Junta Local Fallera la permetirà, val? Però jo vos la llanço, vale? A les falleres majors, que sou un poquet les que promocionen això. Jo vos dic, mireu, un dia, ja que totes les dones sou molt importants dins del món de la festa, i per a donar-vos a totes el mateix nivell d'importància, jo vos demane que li digueu a la Junta que almenys en una mascleta les 12, en este cas les 14, digueu a la vega: senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. Seria la veu de les dones de la festa. Tinc que confessar, no volia dir-ho, era una sorpresa, però vaig a dir-ho, vaig a desvelar el secret. Vaig parlar amb la mama d'Inés i la primera mascleta anem a dir-ho les dues, la segona va dir-ho un costat de la cor per a que les tres grans, tres xicotetes puguen dir-ho, un altre dia igual, o sigui, a l'altre costat, el següent dia ho direm Inés i jo i després totes juntes els demés dies. Bueno, pues no havíem, que quede constància que bueno, la meva relació familiar no ha tingut res que veure perquè no m'havia dit res, però bueno, la proposta està ahí, eh? Gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens trobem en companyia de Blanca, una de les components de la Cort d'Honor, que per no estar l'altre dia, perquè estava mala, estava, bueno, indisposta, no vam poder fer el reportatge amb ella, però això no vol dir que Blanca no tinguera que parlar en este reportatge que volem fer i oferir, que les dones de la Cort també tenen veu, volem que parlen. Blanca, què tal estàs duent el teu any enguany? És un any molt bonic, inolvidable. Pensava que això no anava a ser aixina, però la veritat que és superemocionant, cada vegada és més, i ja fins a falles que ja estan ahí, és inolvidable, de veres, molt bonic. Portem ja molts mesos de càrrega, actes, molts minuts, les sabates de tacó ja pesen molt, però se du bé, no? Se du en alegria, no? Se du en molta alegria. Nosaltres portem ja molt de temps vestimos i la veritat que no pesa res. Si t'agrada, la veritat que sempre ho vas a portar super a gust i tot. I la veritat que no, que està superbé. I aixes sis amigues i Mer, com esteu duent la relació d'amistat i això que sempre diguem, n'hi ha una pinya, això és de veres?
Sí, són la patrulla fallera, o sigui, són com germanes, no ens coneixíem de res i la veritat que som germanes de tot cor, o sigui, on va una van totes, no n'hi ha ningú problema, tot és superbé. Molt bé, doncs pues, Blanca, desitjar-te en companyia de totes les components de la Cor d'Honor, que passis unes bones falles i com no, també en companyia de Mer i a gaudir de les falles i que mos respeti el temps. Moltes gràcies i a viure les falles. Gràcies.